Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Després de repassar l'actualitat d'aquest matí de dilluns, després d'aquests primers minuts informatius, obrim la segona part del programa en temps d'entrevista. Avui per repassar diferents temes d'actualitat de la ciutat de Tarragona en clau educativa i en clau també econòmica, perquè avui hem convidat a Manel Castanyo, el conseller d'Educació i Desenvolupament Econòmic de l'Ajuntament de Tarragona i, a més, portaveu de l'equip de govern. Senyor Castanyo, molt bon dia. Hola, què tal? Bon dia. Comencem, si li sembla, per temes educatius, perquè la setmana passada el principal partit de l'oposició, el Partit dels Socialistes, denunciava les poques inversions de la Generalitat en equipaments educatius. I, per exemple, feia referència concreta al retard en les obres de l'Escola de la Rabassada o també en la planificació de l'Escola Ponent. Així que, d'entrada, començo per aquí. Ja sé que són competències de la Generalitat, però, en fi, suposo que l'Ajuntament també té alguna cosa a dir, perquè els socialistes demanaven a l'equip de govern que apreti en aquest tema. Com tenim, per exemple, l'Escola de la Rabassada? I tant. Poca informació puc afegir del que ha dit el Departament d'Educació. Nosaltres ens reunim amb el Departament d'Educació habitualment amb una estructura, amb un instrument que es diu la taula mixta, en el qual doncs, allí fem valoracions de com les competències que tenen un i tenim l'Ajuntament, doncs les posem damunt de la taula i ens coordinem de cara a fer les polítiques que s'han de fer en l'àmbit escolar. Bàsicament amb el tema de la planificació escolar, que és una de les qüestions importants, i l'altra és tot el tema de manteniment i inversions en el tema de l'estructura de les escoles públiques, que és la nostra competència. Malgrat això, sempre surten temes que ens interessen com a ciutat i el que sí que sempre els apel·lem a que totes aquelles qüestions que tenen interès per la ciutat, doncs les posem damunt de la taula i les discutim. Una és aquesta, l'Escola Rabassada, que evidentment fa pocs dies hi vas parlar jo directament amb el director dels Serveis Territorials d'Educació i li vas plantejar que era una preocupació de la ciutat que aquesta escola doncs, definitivament doncs, estés operativa. I què li han dit? Bé, aquesta és la resposta. La resposta és que al voltant de les festes de Nadal el que és l'obra en si estarà feta i, per tant, hi ha des de Nadal fins a l'inici de curs, a l'1 de setembre, hi ha tot aquest temps per acabar de polir les qüestions de comunicacions, etc, de la xarxa de comunicacions de l'escola, de les instal·lacions, que tot estigui a punt. I parlant precisament la setmana passada una reunió amb la directora de l'Escola La Rabassada, amb la Junta de Directors, li vaig treure el tema. I ells el que volen és fer-ho d'una forma ordenada, una transició del traspàs de l'escola, de la Rabassada, dels barracots on estan ara fins allà, que es faci doncs, ben fet i que, evidentment, el 1 de setembre del 22 estigui tot a punt perquè l'escola estigui doncs, en ple rendiment. Sembla doncs, que queda el calendari garantit tenint en compte això, que tenim pràcticament un any de marge. Exacte. Vull dir, és que l'obra al Nadal estarà feta i des de Nadal fins a l'1 de setembre hi haurà el temps suficient per fer un trasllat ordenat, ben fet i que garanti que l'1 de setembre no hi hagi sorpresa. I més enllà de l'Escola de la Rabassada, que està en obres ja fa temps i que serà una realitat l'any que ve, parlava de planificació educativa, de planificació escolar. Hi ha previsions de fer a mig termini altres equipaments? Perquè, per exemple, i els socialistes apel·laven a l'Escola Ponent, que també està en aules prefabricades. Sí, les últimes converses que vam tenir amb l'anterior director, el Gemar Sacarra, que ara és director, precisament, en general de centres, vam apuntar que el que hem de fer a Ponent és mirar de fer una planificació estratègica a llarg termini i fer un estudi de les diferents escoles i com quedaria ubicat si cal fer un centre en què pogués absorbir altres escoles o no. O sigui, per tant, estem en aquesta fase de fer un estudi a nivell de planificació escolar en quant a línies, en quant a distàncies i en quant a necessitats educatives de Ponent per acabar de saber què fem amb l'escola de Ponent. No? És a dir, no està clar que sigui necessària una nova escola. No necessàriament, però de totes maneres està sobre la taula, clar. Hem d'analitzar moltes dades, les dades demogràfiques, de creixement o no, perquè estem en una fase en què cada cop doncs, hi ha més nens, menys nens, i per tant doncs, això significa que condiciona la planificació. S'ha de fer un estudi molt acurat, perquè tots els sectors educatius de la zona quedin d'alguna manera doncs, cobertes les seves necessitats. Aquesta és la clau. I aquí estem, en aquest punt. I per tancar el capítol d'equipaments educatius, alguna novetat més? Preveuen alguna altra cosa en el futur o coses que depenguin de l'Ajuntament? No, no. Com a Ajuntament no, en aquest sentit. No? Com a Departament d'Educació crec que la tendència és mirar de fer transformacions d'escoles amb instituts d'escola. Quines? Evidentment, en aquests moments no es pot avançar, però aquesta és una mica
l'estratègia, diguem-li, educativa del Departament d'Educació, que evidentment, si ens afecta el municipi, amb escoles que passen a institut d'escola, haurem d'analitzar-ho. Parlem de qüestions que sí que són ja més competència directa de l'Ajuntament. Per exemple, la setmana passada vostè presentava un projecte, un programa que es diu Emociona't. És una, en principi, si no m'equivoco, és una prova pilot amb una dotzena llarga d'escoles. En què consisteix aquesta iniciativa? Emociona't entra dintre d'un gran projecte del Institut Municipal d'Educació de Tarragona, que és posar l'art, sobretot l'art i totes les modalitats d'art, que és teatre, que és música, que és dansa, que és il·lustració, que són contes, com un element central dels aprenentatges fora escola, que evidentment haurien d'estar molt presents a l'escola, però clar, no és la nostra competència, però sí fora escola, amb les activitats extraescolars. L'art té totes aquestes dimensions i que a més té una dimensió educativa molt important, no? I cada cop, des de la neurociència, s'està parlant de que l'art mobilitza molts coneixements i mobilitza possibilitats d'estructurar activitats d'aprenentatge que siguin competencials, però alhora que puguin, els nens puguin gaudir. O sigui, el que es lliga és el gaudi de les activitats d'art i, a més, les competències, diguem-li, educatives. No? I en aquest sentit, l'aposta que nosaltres fem, perquè tenim un departament d'art i educació que ha fet moltes coses en aquesta ciutat, poc conegudes, en l'àmbit escolar molt conegudes, però en l'àmbit ciutadà no tant, posem a l'abast dels alumnes de diferents centres, fem activitats en diferents centres de la ciutat, però els usuaris poden ser centres també de diferents centres, no necessàriament del centre on es fa l'activitat. I això és molt important, perquè barregem amb els extraescolars nens de diferents orígens, procedències, escoles, i això és un valor molt important. I això ja comença. Ja ha començat. Sí, el dilluns de la setmana que ve. I en quins horaris? L'horari és extraescolar a partir de les 17:30 amb diferents centres de la ciutat, que són 11 centres de la ciutat on es fa aquesta activitat. Mm-hmm. No? Estem parlant dels barris de Ponent, de Sant Salvador, de Sant Pere i Sant Pau i de Ciutat, de totes les zones de la ciutat, mirant de repartir-ho. No? Hem ofert 400 places, que és molt important, del qual al voltant d'un 20% d'aquestes places són nens que s'han barrejat de diferents escoles. És un gran projecte en el qual doncs, estem molt, molt, molt il·lusionats i alhora també doncs, amb unes expectatives molt importants, perquè la idea és que entenem que sortirà bé, perquè aquestes coses jo crec que estan prou ben pensades perquè surti bé, i els volem donar continuïtat, evidentment. Serà de moment una prova pilot. És una prova, però sí, amb continuïtat. I la idea seria arribar a tots els centres educatius, que per cert, ho han demanat ells expressament o com han seleccionat aquests? No, sí, nosaltres hem fet els centres, els dient, voleu participar? Uh-huh. I a partir de la demanda, o sigui, de la resposta que han donat, nosaltres hem organitzat això. No? Una altra iniciativa de la que ja vam parlar l'any passat, i en fi, li pregunto com en quin moment es troba, és la dels camins escolars. Vostès volen fomentar doncs, que els nens i les seves famílies, que els infants i les seves famílies es desplacin a peu sempre que sigui possible per arribar a l'escola o per sortir-ne. En quin moment es troba aquest projecte? Sí, suposo que ja deuen saber que dintre del Consell Escolar Municipal hi ha diferents comissions de treball, i una d'elles és aquesta, és una comissió de treball per l'organització de camins escolars. Aquí participen doncs, els diferents àmbits de la comunitat educativa, les associacions de famílies, pares i mares, els propis alumnes i els mestres, que són, diguem-li, els tres pilars de la comunitat educativa. I en què consisteix això? És fer una sèrie d'activitats, primer, prèvies, de preparació, perquè això sigui una realitat properament, en el que ens coordinem mobilitat de l'Ajuntament, Guàrdia Urbana, i, evidentment, la comunitat educativa, per veure quin és el millor recorregut i de quina manera perquè els nens i les nenes puguin anar a peu a l'escola. Vol dir anar a peu, vol dir que no han de tenir cap risc des del punt de vista de la circulació, que estiguin atesos, que hi hagi la corresponsabilitat d'entitats, d'establiments comercials, que puguin vetllar perquè aquest camí sigui segur. I alhora sigui un passeig gairebé col·lectiu, que es vagin afegint els nens i les nenes, com nosaltres, que ja tenim una certa edat, quan érem petits, uh-huh, que anàvem a l'escola a peu. Jo he sempre anat a l'escola a peu, i molta gent de la nostra edat, o inclús més joves, no? I trencar una mica amb aquestes dinàmiques d'anar amb cotxe fins a la porta, no? És cert que en alguns punts
que ve gent de lluny de la ciutat, lluny de barris llunyans, i s'han de desplaçar en cotxe, però que no vagin fins a la porta de l'escola. Que potser caldria aparcaments dissuasoris o en zones puntuals organitzades per mobilitat i guàrdia urbana, deixin allà el cotxe i el nen, a partir d'allí, amb l'acompanyament necessari que calgui, pugui anar a peu. Això té un valor educatiu molt important. Primer, el tema de la sostenibilitat, del tràfic, d'entendre que l'espai públic, hi ha un espai públic que és de tots, i tots també estan inclosos els infants. I en aquest espai públic de seguretat i educatiu és el que estem treballant, no? Aquest és la, I això quan es podria començar a aplicar? Bé, la idea és que nosaltres el 22-23, o sigui, el curs vinent, doncs això puguem tenir ja organitzats 3, 4, 5, en funció... I estarien senyalitzats, entenc. Evidentment, això és fonamental, clar. No? Clar, perquè si que no... Que quedi clar. Si ha quedat molt clar, doncs, o bé a la calçada o amb senyalització vertical, que allò és una zona escolar i és un camí escolar. No és una zona escolar que això ja estan senyalitzades, però una senyalització estàndard, no? I tenen algun centre o algun itinerari ja molt avançat, pensat? Bueno, no, jo no voldria avançar res en aquest sentit, no? Perquè de vegades aquestes coses, sí. Doncs, bueno, crees expectatives... Per no crear expectatives excessives. Exacte. Però ja estem treballant, doncs, amb 3-4 centres, doncs, de tant de ciutat com de barris, perquè això sigui una realitat, doncs, aquest. I per una altra banda estem fent uns tallers formatius, que ara, doncs, precisament, aquest dia 19, o sigui, demà comença un primer taller formatiu per representants de 11 centres. O sigui, estem parlant que en principi hi ha 11 centres convidats. Després ja veurem quins acaben sent, no? Als mestres i a les famílies. En el sentit que són tallers formatius de com s'han fet en altres llocs per tal que tinguin, diguem, més recursos, per tal que entenguin què és això i que la seva participació es pugui ser, doncs, més activa i amb les condicions que tens. Si t'has format i tens referents, doncs pots aportar més coses, no? I després, el dia 20 al matí, farem un taller formatiu també a tècnics municipals. Clar, perquè és un projecte interdepartamental. Estem parlant de mobilitat, de guàrdia urbana, d'educació, i per tant farem un taller de formatiu als tècnics. O sigui que estem en un bon punt. Primer, posar les bases de què significa camins escolars, que n'hi ha experiències a Barcelona, per exemple. Doncs nosaltres això, doncs, el que hem de tenir és la gent formada, preparada, perquè realment quan es posi en marxa, doncs, això sigui un èxit, no? Més coses en l'àmbit educatiu. Ara fa 15 dies en aquest programa l'alcalde Pau Ricomà ens explicava que des de l'Ajuntament i des de diferents àrees, des de diferents departaments, tenen la idea d'impulsar activitats al parc de la ciutat en un procés, això, per donar vida precisament a la quinta de Sant Rafael, i vas nomenar l'IMET. Sí. I per això li pregunto, i què tenen pensat o en què estan treballant des de l'àmbit educatiu per donar vida precisament al parc de la ciutat? L'alcalde va utilitzar una expressió que crec que és molt encertada. Centre cívic a l'aire lliure. Exacte, centre cívic a l'aire lliure, i aquesta és la idea. I quan, clar, estem parlant d'un centre cívic, no és només que l'Institut Municipal d'Educació es faci càrrec d'aquesta dinamització, sinó que ho fem també amb els centres cívics. Per tant, és una col·laboració interdepartamental entre... Estem parlant de les activitats de dinamització ciutadanes de cara sobretot als nens i les nenes de la ciutat, però també si actua centre cívic es poden fer altres activitats per a altres poblacions. Estem parlant de la gent gran, etcètera, no? I en el que hem fet, ja tenim preparat de cara al mes de gener una planificació d'activitats de dinamització en la zona del parc de la ciutat, en el que hi haurà activitats educatives lúdiques i activitats lúdiques, més lúdiques, per part de centres cívics, coordinades. A partir de, a les tardes, de tres tardes a la setmana, i els caps de setmana els dissabtes, o els diumenges, no recordo ben bé, una de les dues. I ja està, això ja ho tenim planificat. Ara estem en la fase de que, evidentment, necessitem un espai on tenir material de ludoteca, etc, i amb territori, precisament aquesta setmana tenim una reunió per veure què posem allà. El projecte, i ho avanço, que és notícia, es dirà La Guingueta. I La Guingueta és que hi haurà una guingueta física, en el qual hi haurà els materials perquè els monitors, les persones que fan aquesta dinamització, els tinguin abast i els posin a disposició dels nens, les famílies, etc, per poder fer aquesta ludoteca gran, que té aquest caràcter educatiu d'aprenentatge per part de l'IMET, que li dona aquest caràcter, i l'aspecte del lleure i del gaudi de l'espai i de les activitats, no? Serà, per tant, com una ludoteca, tres tardes a la setmana, després dels horaris escolars, és evident, exacte. I després dissabte o diumenge al matí, m'imagino. Sí, al matí.
Què pretenen? Bueno, el que pretenem és que és un parc... I està, per cert, adreçat a tot el públic en general, tothom, evidentment. Sí, sí. A tot el públic familiar. Aquí no hi ha inscripcions, ni és la gent que apareix per allà, doncs s'hi apunta a l'activitat que estigui programada. El que sí que ja farem publicitat i quines activitats farem al llarg de tot aquest temps, no? Aquí lo important és que li donem vida a aquest parc. És un parc que tota la ciutadania ha reconegut que té molts aspectes a millorar. I un dels aspectes és que sigui un espai en què es facin coses. I de la mateixa manera que, com a política municipal, volem que els espais públics siguin un espai públic en què es facin coses. Perquè si es fan coses, la gent surt, la gent gaudeix i la gent es mou. I té altres derivades, des del punt de vista comercial, des del punt de vista cultural, etc. I aquest és un espai emblemàtic a la ciutat que nosaltres li volem donar. Mm-hmm. Hi ha altres qüestions a afegir en aquest parc, perquè ens hem reunit com als diferents departaments, que és el tema de la quinta, de l'ús que se'n farà... Del mobiliari urbà, m'imagino, la jardineria... Jardineria... Està tothom pràcticament implicat. Exacte. Vull dir que és un parc en el qual posarem el focus tots els departaments de l'Ajuntament per tal de que realment sigui el parc de la ciutat. Amb majúscules. Hem destinat els primers minuts a l'entrevista a temes educatius. Ara li proposo al senyor Castanyó a parlar de qüestions relacionades amb el desenvolupament econòmic, ara que precisament s'han acabat pràcticament totes les restriccions després d'un any i mig de pandèmia i de viure realment una situació molt, molt complicada. Un primer balanç del pla de reactivació socioeconòmica, del pla de recuperació socioeconòmica que vostès han impulsat des de l'Ajuntament amb diferents fronts. N'estan satisfets? Han arribat allà on han pogut... Bé, com ja sap, nosaltres vam fer aquest pla de reactivació econòmica pensant en això, és reactivar l'economia a partir del moment en què hi ha una situació sobrevinguda pel Covid que ha deixat ressentit el sector. I nosaltres hem plantejat 42 activitats, 42 projectes, dels quals els anem desenvolupant. Precisament, doncs, ara, el dia a finals d'aquest mes, tenim una reunió amb una de les empreses que ens assessoren en el desenvolupament i en el seguiment del pla, en el qual tenim les qüestions al voltant de l'avaluació del pla de reactivació econòmica a través d'indicadors, d'un quadre de comandament, que es diu així, no em sortia la paraula, quadre de comandament, en el qual estan fixats els indicadors i els farem el seguiment. Això, clar, és una cosa que estem pendents de saber-ho ara a finals d'aquest mes, no? Malgrat això, nosaltres hem anat fent accions molt concretes al voltant d'això. Vam obrir l'oficina de reactivació econòmica, en el qual els nostres tècnics hem anat assessorant i hem anat donant resposta a aquelles demandes que hem rebut, o inclús hem estirat dels sectors perquè ens facin aquestes preguntes i ajudar-los, per remuntar la situació d'empreses que estan en una situació complicada. I ara aquests indicadors que ara tenim present ens faran aflorar quin és el nivell de resposta que hem donat a través d'aquesta oficina de reactivació. Tenim l'oficina de defensa dels drets dels treballadors, l'oficina que també vam obrir, i en el qual sí que aquí tenim dades importants de quantitat de gent que ha vingut a fer consultes, en el sentit de que davant d'una situació de Covid i de crisi, molts cops els treballadors queden desemparats en relació als drets, no? Perquè hi ha una necessitat de tenir feina i de vegades ja sabeu que hi ha... No és l'habitual, però sí que hi ha empresaris, doncs, desaprensius que se n'aprofiten d'aquesta situació, sobretot als nivells més baixos de qualificació. Mm-hmm. Per tant, aquesta oficina ha donat aquest servei. Hem estat, per exemple, una cosa molt important que vam presentar la setmana passada, que és el sector pesquer. Hem impulsat, que és una de les accions importants que hi havia, doncs el peix de Tarragona tot un gust, que és aquest eslògan en el qual ens hem posat d'acord, doncs a la confraria de pescadors, als mercats, al port, i hem fet una sèrie de propostes de reactivació econòmica del sector, no? Són exemples que posa damunt de la taula. I a l'espera d'aquesta avaluació que els hi faran, per dir-ho d'alguna manera, des de fora, hi haurà més accions o d'alguna manera el pla de recuperació de reactivació econòmica ja s'ha acabat aquí? No, a veure, hi ha una cosa important, perquè una part molt important del pla, que estem parlant d'un pla que té un pressupost de gairebé 42 milions d'euros, que a més, jo, com a novetat, perquè ho vam presentar al director general del SOC, del Servei d'Ocupació de Catalunya, perquè aquest pla, el que és l'elaboració del pla, ho han finançat ells i ho havíem de presentar, és que cada una de les accions té partida pressupostària. O sigui, no hem vengut fum. Això és molt important. No hem dit farem això
i no sabem amb què ho farem, sinó que hem dit cada pla té partida pressupostària. Per tant, és fàcil de fer el seguiment des del punt de vista de quina és la despesa que s'ha fet en cada una de les propostes. Clar, hi ha una part d'inversions, que són gairebé 31 milions, que les inversions sempre són a cavall de 2 anys, que són les inversions tots de l'espai públic, que des de territori es té planificat de millorar de places, de millorar d'espais, etc. Que això és reactivació econòmica. Per què? Perquè suposa que al darrere hi ha empreses, que al darrere hi ha treballadors, i al darrere doncs, hi ha un impuls i posem diners a l'abast de l'economia de la ciutat a través d'aquests plans de reactivació i aquestes accions d'inversions. I aquests, evidentment, es realitzaran entre enguany i l'any vinent. O sigui, és una reactivació econòmica que s'havia de tancar 31 de desembre, però tot el que són inversions sempre són a cavall de diferents anys. No? I des de Tarragona Impulsa, senyor Castanyo, quins són els perfils prioritaris en els que treballen justament per intentar oferir feina a persones que estan desocupades des de fa temps o que s'han quedat sense feina precisament durant aquesta època de pandèmia? Bé, nosaltres tenim un munt de programes d'ocupació. Tenim plans d'ocupació i ara li parlaré de programes concrets que tenim en col·laboració no, amb el finançament del Servei d'Ocupació de Catalunya, com som treball als barris, com som treball i formació, que són molts plans d'ocupació, el 30+, que el que fem és ajudar els majors de 30 anys perquè puguin ocupar-se en diferents espais, organitzar un que es diu Singulars per nens, nois i noies amb dificultats de trobar feina perquè tenen un bagatge cultural i educatiu doncs, bueno, deficitari. Tenim molts programes d'aquest tipus i aquesta és la política que continuem fent. A més, hem fet plans d'ocupació propis, que això és molt important per donar resposta. Fa pocs mesos vam presentar un pla d'ocupació de l'Ajuntament per a agents cívics. 30 agents cívics a la ciutat amb una despesa que han fet extra de 400.000 euros, que això no estava previst en la planificació. Era un pla específic de reactivació econòmica. Per tant, a nivell d'ocupació, i millorem també l'ocupabilitat, que és a dir, la capacitat que té una persona per ocupar-se davant d'una situació que es troba en atur perquè està en atur i ve d'un sector, doncs poder fer accions davant de donar-li una oferta d'accions, d'orientació i de formació, per tant que es pugui ocupar en un altre sector. És facilitar l'ocupabilitat de les persones. O sigui que tenim orientació, formació i inserció laboral. Són les tres potes amb la qual Tarragona Impulsa la part d'ocupació. I tenim molts programes i, evidentment, les dades són molt significades. Més de 2.000 persones que passen cada any per Tarragona Impulsa dels diferents programes. No? I tenen un instrument que és la Casa d'Oficis, sí. Que, si no m'equivoco, aquest any li volien donar un nou enfocament. Bé, de fet, els hi hem donat un... O ja han començat. Sí, sí, sí. Ja ha començat el... No, acabem ja. L'enfocament que hem fet enguany era, a veure, Tarragona. Tarragona és una ciutat, evidentment, i no cal dir-ho, patrimonial, d'acord? Hi ha una sèrie de professions que són artesanals que hem de promoure perquè s'estan morint. Llavors el que hem fet és, a veure, patrimoni. D'acord amb patrimoni hem creat dos línies d'acció de formar joves que estan en una situació de vegades complexa, per dir-ho d'alguna manera, des del punt de vista educatiu, que venen de situacions difícils, i perquè valorin també el que és el patrimoni. I hem fet dues accions. Una és la restauració de fusta, i heu fet tots els canons que tenim al passeig arqueològic, el que és la part de la base de fusta, hem fet tota una restauració d'allò, que és increïble. Jo vaig estar l'altre dia, perquè els vam acomiadar, i hem fet un treball increïble. Nois i noies que ara valoren i saben què és el patrimoni de la ciutat, que d'altra manera és que el desconeixien. Era absolutament un tema molt lluny de les seves expectatives i de la seva vida. I l'altre és també la restauració de pedra. També els murs que donen de les avançades, de les defenses de l'època del francès, que evidentment no toquem la muralla perquè han de ser molt especialistes que ho han de fer, sí que han fet restauració de zones. I aquesta línia que han començat aquest any la voldrien seguir en properes edicions? Sí, sí. Nosaltres volem continuar perquè no hem acabat la feina. Perquè és una feina de... Clar, tot el que és restauració és de molt de temps, de molta cura, de fer una feina de... Bueno, i necessitem molt de temps, no? Aquests nois, i a més hem fet un altre perfil que no té res a veure amb això, que és el de community manager. O sigui, nois i noies que han fet el reportatge de la promoció del peix de Tarragona tot un gust, el que és els vídeos i tal, ho han fet aquests nens. Nens, jo poso nens, però... No, són... Nois i noies. No, ja. Nois i noies són ja adolescents i estan al voltant dels 18, 20 i tants anys, no? Clar, per ells, que facin un producte audiovisual de promoció d'una cosa real,
de la campanya Peix de Tarragona Tot un Gust, que han anat doncs, a entrevistar i a fer registre de vídeo i de veu a les peixateres, als pescadors, als restauradors, i han fet tota la imatge, vull dir, tota la promoció que hi ha a Tarragona sobre el tema del peix tot un gust, ho han fet nois i noies de la Casa d'Oficis. Uh-huh. O sigui, per tant, què fem? Posar-los en situacions reals de les necessitats de la ciutat. D'alguna manera, aquests nanos, aquests adolescents, aquests nois i noies, valoren que la ciutat és una altra cosa de la imatge que tenien de la ciutat, i per tant s'impliquen amb el que és la ciutat. I jo he parlat amb ells, i nois, bueno, que tenien una trajectòria complexa i complicada, veiem que bueno, se'ls obre un món que evidentment no tenien cap sortida, i aquest món doncs, és el món de la vida real, de la participació, d'entendre el que és la ciutat, i és un gran projecte el que fem a les Cases d'Oficis. No? Acabem, senyor Castanyo, hem parlat bàsicament de temes educatius i de reactivació econòmica després de la pandèmia, però recordem que Manel Castanyo també és el portaveu de l'equip de govern. Una pregunta per acabar en clau més política, que ara fa just 4 mesos de la formació del govern de la ciutat entre Esquerra Republicana, la CUP i Junts per Tarragona, després d'un primer govern d'aliança entre republicans i els comuns. Funciona millor aquest govern que l'anterior? Jo entenc que l'ampliació jo crec que ha sigut una molt bona cosa per la ciutat. I en quin sentit? Perquè evidentment doncs, de tenir les competències repartides entre 9 regidors o consellers, conselleres, a tenir-ho entre 13, evidentment això esponja la responsabilitat i les competències i ens fa que siguem més eficaços, així de clar. En aquest sentit, el treball que estan fent 13 consellers i conselleres en comptes de 9 es nota. I a més ja, i utilitzaré una expressió col·loquial, que hi ha molt bon rotllo, vull dir, amb l'equip de govern. Abans no n'hi havia. Bé, jo dic que hi ha bon rotllo ara, abans també hi era aquest bon rotllo, no? Vull dir, no estic dient... Però bueno, moltes de les qüestions que algú es pensaria que passarien coses, que seria complicat un govern, doncs, amb la incorporació de Junts i de la CUP, que bueno, que ens entenguéssim, ens entenguem perfectament, ens entenem perfectament i de bon rotllo. Hi ha molt bona coordinació, hi ha una feina col·lectiva i transversal en el qual jo creiem que... Per què? Perquè, evidentment, al tenir les competències més repartides, això es dona... podem respirar i podem treballar d'una forma més organitzada. Això està clar. 13 són més que 9. Exacte, i amb això tenen més eficàcia. Però segurament això, vostè creu que es comença a notar? O hi ha molts ciutadans que diuen és que no es nota l'acció de govern? Bé, això... Falla la maquinària administrativa? Lentitud, per dir alguna manera? Aquest és un dels hàndicaps, i això l'alcalde ja sap que ho ha manifestat per activa i per passiva. Però això no vol dir que no ens rendim. Que això vol dir que nosaltres estem per la feina de que la maquinària comenci a funcionar. Una maquinària que ha estat molts anys, d'alguna manera, gripada, travada, és molt complexa desactivar aquesta situació i posar-la en marxa un altre cop i d'una forma àgil. Però ja estem fent-ho. Hem fet un gran esforç en tot el que és l'organització de recursos humans, que és fonamental, tenir les persones allà on toca. I d'una manera doncs, organitzada eficaçment, doncs és molt important. I aquest és un pas que des del novembre, ara fa un any que tenim nou gerent, nou director de recursos humans, ho anem notant. I així és de clar. Jo des de l'IMET he notat uns canvis per cobrir necessitats que abans no les tenia cobertes. I des de Guàrdia Urbana també, no? Per exemple, que són coses que tenia fins a fa 4 dies. No? I un altre tema, doncs, és tot el tema de llicències, tot el tema de contractació, i estem perquè volem que acabar la legislatura i confiem que continuarem, i per tant que ens trobem ja una maquinària engraçada i més àgil. A més, hi ha un tema important, que és tota la qüestió de l'aplicació de les tecnologies a la gestió. Tenim un gran personatge, que és el cap del servei de l'àrea TIC, en el qual ja sabeu que vam fer una contractació molt important fa pocs mesos, d'una nova eina de gestió molt més àgil de tot el que és les qüestions administratives. Això ens donarà també aire per tal d'agilitzar aquesta organització que, bueno, que estamos en ello, que diuen. Molt bé, doncs a veure si els ciutadans ho noten també d'aquí poc. Manel Castanyo, conseller de l'Ajuntament de Tarragona, responsable, entre d'altres, de les àrees d'educació i desenvolupament econòmic, i a més portaveu de l'equip de govern. Gràcies per compartir aquests minuts d'aquest matí de dilluns amb els nostres oients. Fins la propera, que vagi bé. Moltes gràcies a tu. Gràcies a Manel Castanyo. Avui el protagonista d'aquesta segona part del Bon Dia Tarragona, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona.